Es diuen que havia plogut i conduïa el meu germà i es veu que vam relliscar i venia un cotxe de cara i pumba, un mort i l'altre quasi. Va córrer massa i el Joan Ramon tenia el carnet de la primavera i això era a l'agost i estava plovisquejant. Jo estic segura que van sortir amb pressa. Porto una cicatriu bé, em va quedar totalment enganxat aquí. Aquest peu amb garra. Després també, que no era jo, no sabia parlar, ni vocalitzar, ni res. Saps com una bestiola? Doncs igual. La gent diu, Jordi, és que és un miracle. Dic, sí, és un miracle per tu, però per mi no, Perquè cada cop m'han venint més records de com era abans i que tot el que podia fer, però bueno, aquell ja... Una pel·li, saps? Jo vaig ser que vaig tenir menys culpa, però jo no conduïa. Tant va ser culpa del meu germà o culpa de l'altre, però jo... Per mi no va ser. Podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya.